Després de creuar Catalunya i Aragó, ens arriba l'hora de la veritat, quan lloc on dormir. I la nostra primera nit en furgó la passarem en aquest espectacular paratge, en una petita península al mig de l'embalse de la Penya. Mira com se desperta. Com has dormit el primer nit del camper? Molt bé. Sí? Sí. I on estem? Al davant d'un llac. Un llac? Sí. Berriro galduta, gabiltzan, hau da umarka. Ezin da ulertu, aurrean daukagun mapa. Euskaldu peto, baina argi galduen pare. Nahiako detibili, aldaren norabiderik gabe, aldapan gor. Llevem una furgoneta de 6 metres. Mai havíem conduït algo tan gros. I mireu per quins camins ens ha fotut el papa per dormir aquesta nit. Primera parada, Navarra, al monasterio de Leire. Los peregrinos del Camino de Santiago que entraban en Navarra por la frontera oriental con Aragón alcanzaban el monasterio de Leire, enclavado en la sierra del mismo nombre. A escasos 5 kilómetros del embalse de Yesa, este monasterio es uno de los cenobios más bellos e importantes de España. Aunque no existen referencias sobre la fecha de su fundación, aparece citado en algunos documentos del año 851. No obstante, se piensa que el origen del monasterio se podría remontar a la Edad Media. Durante la dominación árabe, del siglo IX al X, fue refugio de los primeros reyes de Navarra y obispos de Pamplona. Por ello, no es de extrañar que de Leire partiera el resurgir espiritual, religioso y político del viejo reino de Navarra, y que los reyes lo escogieran como su templo, su corte e incluso su sepulcro. El monasterio alcanzó su máximo esplendor en tiempos de Sancho García el Mayor, quien realizó la reconstrucción del monasterio en el año 1022, después de que las tropas de Almanzor destruyeran la construcción prerrománica. En poco tiempo recuperó todo su esplendor. La iglesia monacal de San Salvador es el punto central del monasterio y tuvo gran importancia en el desarrollo de la arquitectura monacal en España. Del arte románico destacan la torre, la cabecera del coro y por supuesto la cripta, la parte más... Ja que estem a prop, anem a visitar Irunya, coneguda per tothom per Pamplona. Si anem a Pamplona hem de fer tapes. A aquell costat tenim un museu que hi volíem anar però està tancat, llavors anirem cap a la costa. Mireu on passem la nit avui. Al davant de l'oceà Atlàntic.
Vas buscant aquell bitllet perquè aviat puguin marxar i mirar per un forat on tot ha d'anar rodat i les ferides es curen amb el temps i anar tirant. Som una melodia que sona tota la vida. Quan els somnis van en tren, bullen a cada estació i potser no tenen clara quina és la destinació. Però ells allà estan molt bé perquè poden avançar. Quan agafin embranzida ningú no els podrà aturar. Som una melodia que sona tota la vida i si està ple el vagó alguns en voldran baixar, passaràs un núvol negre. Som a Hainaut, és un poble basc, però en territori francès, i és un lloc característic perquè fan molts formatges i a més tenen també molts pebrots, aquells vermells macos. Som una melodia que sona tota la vida. Millora amb el temps com si un bon vi fos, sense pressa per arribar. El ritme marca el pas del seu camí, fes que no pari de sonar. Som una melodia que sona tota la vida I seguirà amb nosaltres, caminarà amb nosaltres, que sona tota la vida. I seguirà amb nosaltres, caminarà amb nosaltres, que sona tota la vida. La pedra aquesta és un homenatge a la cançó de Roldan, que és un paral·lelisme amb el cantar del Mio Cid de l'època. Llavors és un cavaller, com el Mio Cid, que anava doncs, a conquerir i a reconquerir les coses. I m'ha fet gràcia, perquè clar, a literatura medieval, la filologia catalana, ho vam estudiar, la cançó de la chanson de Roland, i més ens la vam fer analitzar i veient els paral·lelismes entre una i l'altra. J'essaie de cuisiner de primer plat, les crèmes de les légumes, après això, Cordon bleu. cordon bleu avec les carottes. Com els papes estan fent coses de la furgoneta, jo ja m'he cansat i marxo. Pip, pip! Hem anat a Roncesvalles, bueno, hem aparcat ara. Llavors ara farem la visita, a veure quin cop de I pala aquí al ens costat fotan. tenim un riu.
què hem de trobar? Això. Què hem de fer? Corre! Corre. Anem a mirar-ho. A un poble. Com se diu? No ho sé. Mira, porc o no sé. Sant Jean Pied de Port. Sant Gere de por. I en euskera es diu Dombane Garazzi. Com va negrats. Hem dinat a Sant Jan de Por i ara anirem, hem dinat aquí i ara entrem aquí a mirar el poble. Estem als boscos d'Irati per la banda francesa, són molt xulos i al darrere tenim un riu i són impressionants, mireu. Les fronteres i les banderes no serveixen per res. Aquí estic esperant. Aquí estic esperant. Ha canviat algú? Bueno, no! Atenció, atenció, cavalls de la carretera! Precaució, cavalls de la carretera! En directe... En directe ponis! Hi ha ponis! Si algú no ens creu que fa fresqueta, avui sopem sopa.